Montigalà. Avui anem a intentar fer 2 cims, a veure com s'adona. I res, acabem d'arribar i va, anem a començar la ruta. Vinga, va, anem-hi! Camí d'asfalt de Montigalà i ara estem aquí dalt de la muntanya. Estem aquí a sobre d'unes pedres, això em sembla que era un poble romànic i bé, darrere nostre tenim Barcelona i fa molt de fred i molt d'aire, però bueno, es pot suportar de moment, així que anem a continuar, a veure si fem els 2 cims que tenim previst. Vinga, va, anem-hi! Després d'haver fet el Puig Castellar. Bé, ara anem cap al turó del Galceran. Vinga, va, que ens queda una miqueta. Ja tenim un altre cim. Aquest és el turó d'en Galceran. El primer que hem fet és el Puig d'en Castellar. Ho sento, m'he equivocat, val? Així que repeteixo, el primer cim d'avui és el Puig Castellar i el segon, en el que estem ara, és el turó d'en Galceran. Vale? Bé, la ruta és molt fàcil, fa molt de fred, tenim les mans congelades perquè fa molt d'aire i l'aire és gelat. Però bé, vull dir, la veritat és que molt maco, el lloc és molt xulo. Hem trobat moltes famílies per la pista recollint el tió. Bueno, no sabem si el tió l'han recollit perquè havien vingut a amagar-lo perquè els nens el trobessin o perquè realment aquí existeixen. Nosaltres, de moment, no hem trobat cap. L'ovelleta està una mica enfadada perquè diu que on està el seu tió. Llavors, el que pensem, el Xavi i jo, és que probablement estigui a la nostra muntanya, que és l'ermita de Sant Ramon. Així que demà anirem a veure si el trobem. Ovelleta, fins demà no ho sabrem. Àlex, anem a descansar una miqueta, a beure una miqueta d'aigua i a començar la tornada, que tenim un bon tros. Apa, fins al següent vídeo. El Puig Castellar. El que havíem vist primer eren les runes del poblat ibèric que està a Badalona, però no el Puig Castellar, que té el poblat ibèric, però està a Santa Coloma de Gramenet. Fa molt de fred, ens ha fet molt llarga la ruta i llavors, bueno, avui ho tallem aquí, per tant només hem fet el turó d'en Galceran. Darrere meu podeu veure l'Hospital de Can Ruti, per on hem passat abans, i el turó de l'Home. I bé, vull dir, bueno, hi ha el turó del Galceran, que és el que hem fet, que hem anat fins a Tiana, i res, vull dir, ara tornem cap a casa perquè fa molt d'aire, fa molt de fred, i un altre dia farem el Puig Castellar. Ho sento, però anàvem a fer 2 i al final hem tingut que tallar-ho. Apa, fins al proper cim, bye bye! Thank you.